donem per finida la canícula estival. Ahir ja va ser l'últim dia de la canícula estival i ho ha fet amb un temps assolellat, monòton i estable en tot el conjunt de la península ibèrica. En general, tret de la zona del Mediterrani, on tenim l'entrada dels núvols baixos, fruit d'aquest vent que fan o de les mínimes marines que estan jugant amb prou insistència en tots els punts de la façana de l'àmbit del Mediterrani, que produeixen en conseqüència aquesta formació de núvols cap a les zones del litoral meridional. En tot moment tenim el cel cobert en la pedania d'Artesa, uns 30 graus de temperatura i un 63% d'humitat, una humitat prou elevada, però com que es combina amb temperatures no massa elevades, tenim que dir que no hi ha sensació de xascogar en aquests moments. Les temperatures, recordem, que tenen que combinar-se amb temperatures d'entre 32 i 33 graus i una humitat del 50 o 60% per a que doni com a resultat la xafogor que és típica de les zones de l'àmbit del Mediterrani i que començarem a notar més a partir de demà, perquè les temperatures demà pujaran en un parell o tres de graus així en les zones de la pedania d'Artesa i de la província de Castelló en general i una mica més en les zones interiors de la província de València, on esperem temperatures entre 4 i 5 graus superiors a les d'avui. Aquelles zones estan més restringides de la influència termorreguladora de la brisa marina i per tant les temperatures s'enfilaran una mica més i en Xàtiva, per exemple, demà esperem una màxima de 35 graus. En la pedania d'Artesa demà 33 graus i un 50% d'humitat, una humitat prou elevada per a combinar en un 33 graus que arribarem, segons les previsions, durant el dia de demà i de diumenge i que faran que hi hagi molta sensació de xafogor. El més important de la península ibèrica han sigut els núvols d'estancament que tenim en la zona de la Mediterrani, també en l'estret de Gibraltar i algunes precipitacions fins i tot en les zones marítimes dins de territori marítim entre Múrcia i les Illes Balears que avancen de sud-oest cap a nord-est. Són precipitacions anecdòtiques poc importants però que estan restringides, repetim, dins de l'àrea marítima entre Múrcia i les Illes Balears. De moment no tenim constància que hagin afectat a les zones terrestres ni litorals tampoc. I en les últimes hores ha sigut el punt més important els núvols baixos de la península ibèrica, perquè a la resta de l'estat espanyol, del conjunt de l'estat espanyol, on incloïm també les Illes Balears i les zones de Canàries, l'estabilitat atmosfèrica és general i les temperatures no massa elevades perquè no estan afectats per cap onada de calor, però sí que en les zones del sud de la península ibèrica i del centre s'estan donant temperatures entre els 35 i els 36 graus en les últimes hores que demà s'extendran, repetint, cap a les zones de l'interior de la província de València. També tenim algunes pinzellades de precipitacions, o almenys el radar identifica algunes traces de precipitació en les zones de Saragossa i també entorns de Navarra, fruit de la convecció que pot haver en aquelles zones per la calor i la mica d'aire fresc que persisteix en la zona de la meitat nord de la península ibèrica, però repetim que l'estabilitat atmosfèrica és molt notable i molt extensa en la península ibèrica i en el conjunt també de l'estat espanyol. Les Illes Balears en aquests moments també tenen temperatures prou agradables entre 32 graus en les zones de l'illa de Mallorca, amb brises marines que dominen, com ve a ser en aquesta zona, per ser un arxipèlag conformat d'illes i envoltat de zones marítimes. La brisa marina entra per tots llocs i la humitat ambiental és prou elevada a aquestes hores també a la zona de Mallorca, amb un 65% d'humitat segons els models que hem consultat. En les pròximes hores, sobretot de cada cap de setmana, la sensació de xafogor anirà en augment en la zona, sobretot en l'àmbit del Mediterrani, on esperem vents del sud-est i llevant que convertiran amb temperatures més elevades de cara a demà. Repetim que demà les temperatures pujaran entre 2-3 graus a la zona nord de l'àmbit del Mediterrani, a la meitat nord de l'àmbit del Mediterrani, però en la zona sud és possible que en les zones interiors, sobretot, pugin les temperatures entre 3 i 4 graus. En les zones de l'interior de la província de València, de la província d'Alacant i també la zona de Múrcia, demà tindran temperatures entre 33 i 36 graus, lleugerament o puntualment en 36 graus. Estabilitat atmosfèrica i cel que cada vegada anirà més estable, aniran desapareixent els núvols baixos que hi ha en les zones de l'àmbit del Mediterrani, que avui se generen les primeres oscil·lacions muntanyoses, formant nuvolades d'estancament, com en punts del sud de la província de Castelló. Almenys en aquesta zona hi ha núvols d'estancament i, ja repetim, cel cobert en les zones del litoral i prelitoral, almenys en aquest punt geogràfic, i el sol que no ha lluït massa avui i les temperatures s'han quedat entre 29 i 30 graus. Les temperatures avui també s'han quedat més baixes perquè ha faltat llum solar que influència sobre la superfície. Per tant, avui les temperatures s'han quedat una mica més baixes. La humitat és prou elevada, però repetim i matitzem. Si la humitat del 63% en els moments que tenim en la pedania d'Artesa la convertim o la interactuem
en les temperatures entre 29 a 30 graus que estem tenint, el resultat no és de massa xafogor. Demà sí que serà una situació de xafogor, es traduirà en basca, això podria ser el titular del cap de setmana, basca, perquè demà sí que tindrem una pujada de les temperatures, però no afluixaran les brises continuaran entrant, sobretot el sud-est, entre 10-15 km per hora. Aquests dies estan bufant les brises entre dèbils i moderades en aquest punt geogràfic, més dèbils que moderades perquè els vents del sud-est entren una mica influenciats per la geografia en aquest punt de la pedania d'Artesa i de la Serra d'Espada en conjunt. La Serra d'Espada impedeix que les corrents del sud-est entrin de manera directa i per això aquests dies hem tingut les brises de 10 km per hora. Acostumen a estar entre els 15 i els 20 km per hora. Brises prou importants per aquest punt del sud de la província de Castelló, però degut a que són del sud-est, la geografia també influeix en fer que entren les brises de manera més decidida. Pareix que demà seran de llevant i entraran amb força. Podríem arribar als 15 o 18 km per hora de brisa marina demà de vents de llevant, i això farà que sigui una situació de xafogor que combinarem amb temperatures més elevades. En les zones de temperatura sí que esperem temperatures prou elevades, una petita onada de calor que afectarà demà a la península, sobretot una pujada de les temperatures que puguin arribar fins als 36 a 37 graus. Per avui, recorden, temps estable, assolellat, demà pujada de les temperatures entre 2 i 3 graus, sobretot en punts del litoral i peritoral, entre 4 i 5 en les zones de l'interior, restringides de la influència de la brisa marina, perquè a les zones del litoral i peritoral, insistim, la brisa marina regula l'oscil·lació de les temperatures, cosa que no fa en les zones més restringides de l'interior. Les temperatures pujaran de manera important en general de cada cap de setmana i ho faran d'una manera general. El temps es mantindrà estable, assolellat, i els núvols de la zona del litoral mediterrani, que és el factor més important d'avui, aniran desapareixent conforme vagin avançant les hores. Això ha sigut tot per avui. Molt bona vesprada.